El restaurant del Montsecopa tenim ja tots els diguem, informes tant de patrimoni com d'urbanisme, ja van passar abans de l'estiu per les comissions d'urbanisme de Girona i per la comissió de patrimoni i de cultura. Per tant, ja tenim tots els informes favorables de tots els organismes que havien d'intervenir. I ara els arquitectes estan finalitzant el projecte ja executiu, que tindrem a mitjans de setembre, i començarem llavors la licitació, traurem les bases per adjudicar l'obra, amb la idea doncs, que de seguida que puguem, doncs, durant la tardor, puguem començar les obres i iniciar el projecte d'aquest espai de restauració de la Sant Francesc, amb la voluntat, esperem, que es pugui mantenir, que per la Setmana Santa de l'any vinent pugui estar operatiu. La de patrimoni, la de cultura, va fer algun requeriment en relació al fort, de visualitzar millor doncs, el fort i el que són les obertures del fort, i són requeriments doncs, més tècnics que ara doncs, precisament els arquitectes han incorporat en el projecte per donar resposta doncs, a aquests requeriments. I urbanisme no, urbanisme a partir d'aquest informe favorable de patrimoni doncs, ja ho va aprovar.